Bona tarda, benvinguts al nostre sofà, benvingudes en aquest cas. Som el Xavi i la Mònica i aquest vespre tenim uns convidats molt especials. Sou els primers, les primeres que heu acceptat sentar-vos al nostre sofà. Ens fa molta il·lusió perquè sou una associació cultural que amenitzeu al nostre poble i ens agrada molt que estigueu aquí parlant amb nosaltres. Gràcies per venir. Comencem amb unes preguntes fàcils. Vinga. Com comença el cop de cap i per què? El cop de cap comença fa 10 anys. L'octubre va fer 10 anys, perquè no puc fer els 11 ja quasi. Quan vam decidir fer el musical Cop de Rock, fa 10 anys. I s'ha anat mantenint, va començar com una companyia i quan vam decidir crear-nos com a associació per poder seguir fent teatre i fent musical, vam mantenir el mateix nom per no crear com algo de nou. Molt bé. I pregunta obligatòria, d'on ve el nom? De Cop de Rock va sortir a la Cop de Cap. És a dir, perquè fèiem les coses una mica com... És a dir, va costar molt tirar allò endavant perquè començàvem de 0-0, llavors va ser com anàvem fent una mica Cop de Cap. Molt bé. Les coses tal com són. Heu organitzat el Carnaval d'enguany a Canet. El 2027 tindrem més bufallums. Bufallums segona. La primera ja l'hem eliminat. O segon. Sorpresa. No se sap. Tot pot passar, Aquí tot pot passar. Home, aquesta gent són una font d'imaginació inacabable, Nosaltres, com sabeu, som gent per Canet i ens agrada que la gent ens expliqui, i per això esteu aquí assegudes, no? Per què Canet i per què feu coses a Canet. Per tant, la pregunta és obligatòria també. Per què muntem aquesta companyia de teatre o aquesta associació a Canet? Perquè som de Canet. Tots sou de Canet? No. Bueno, jo soc nascuda a Mataró, però fa 24 anys que visc aquí, o sigui que... Ja ets de Canet, no? Ja no vaig a celebrar les Santes. Sí. No, perfecte, però... Bueno, hi ha aquest debat... Ara celebra Sant Pere. Bueno, sempre es parla, no? És que si no ets de tota la vida hi ha aquesta diferència, no? A vegades gent que fa molts anys que està aquí, que no se sent... A vegades hi ha gent que està aquí i... Bueno, i n'hi ha que venen de fora i fan molt al poble, no? Potser més fàcil són. Moltes vegades passa això. En Carles tampoc és de Canet, és a dir, no és una gran identitat, també és de Mataró, però també fa un... Està amagat allà. Sí, no vol sortir. Sempre darrere de càmeres. També viu a Canet i després actors i actrius en tenim de tot el Maresme, Hi ha gent de tot arreu. No ens tanquem. No. Estem oberts. Doncs sí, d'on vulguin venir els actors sí que van voltant més. Molt bé. Mireu, una pregunta. A Canet de Mar hi ha diferents associacions, entitats o companyies de teatre, no? Que en podem comptar 3, de companyies de teatre... Alguna més. Alguna més, no? Quan més varietat millor, entitats d'aquest tipus, ens trepitgem uns als altres temàtiques i considereu que cadascú fa el seu tipus de teatre, el seu tipus de producció. Com valorem? És perillós? És difícil de combinar-nos? Ens posem d'acord? Us organitzeu entre vosaltres? Teniu un tipus de coordinació? Us trobeu? Coordina en aquest cas en Jaumet, que és qui fa el que pot, jo crec, pobre, amb el que li deixem fer també, perquè jo crec que la tabalem, però, bueno, crec que ja sent un Canet Cultural nosaltres i Odeon, que amb l'Eliezer també fan alguna cosa, més després, bueno, pues, algun bolet que sempre surt suelto por ahí, que jo crec que quants més siguem millor, més viurem i més ens enriquirem, perquè tu t'alimentes també del que fan els altres, és a dir, al teatre tu vas veient el que van fent els altres i dius, hosti, mira això que guai, jo vull fer-ho, o vull fer-ho, crec que els puc millorar, o crec que això, si ho agafo i ho ajunto amb allò que he vist de l'altre i tal, faig un mejunje i em pot sortir alguna cosa. I a vegades vas a teatre, no vull dir que sigui a Canet, a vegades vas a teatre i veus coses i dius, això
també haig d'aprendre a no fer-ho. L'error ja l'ha comès un altre. Això també ens passa a nosaltres, en Xavi, que a vegades diem coses i després també ens agafen les idees i se les fan seves. Però no passa res. Que ens expliquen coses, mira, al sopar vam anar a un curs sí, és veritat, això els hem pres la idea d'un altre poble. Això del poble. sopar funciona i mira, estem engroscats ja. Jo crec que no és prendre, a vegades és simplement inspirar. Exacte, agafar la inspiració. Adaptar-te a què vols, no? I com ho vols fer, això, no? Molt bé, quin tipus d'activitats o d'activitat penseu fer? De moment, teatre. Carnestoltes i alguna coseta que no us puc explicar. Bueno. Potser encara ara no, però potser d'aquí una Ja no setmana s'ha sí, no? intrigat, S'ha deixat Bueno, inspirat. idees n'hi ha moltes, la Holly, per exemple, Molt bé. Desia ho han deixat, ens ho han Ho han traspassat. sí. Ho han traspassat. I provarem a veure què tal aquest any. Com el penseu bé? Que t'acostis al micro. És que no se me sent, això de projectar, per això vaig a classes de teatre, perquè me l'ensenyin, Vaig començar per perdre la vergonya, que no l'he perdut. Jo tampoc, no pateixis, estem al mateix lloc. Molt bé, i a nivell de recolzament, com us sentiu a Canet? Teniu espai per assajar? Teniu un magatzem? Penseu que falta algun espai per a entitats, associacions, perquè pugueu treballar els vostres projectes, per deixar el vostre material? Com us financeu? O sigui, a nivell municipal quina relació i com us ajuda des del poble, no? A veure, l'espai d'assaig és el centre, és el que compartim entre tots com bonament podem i crec que ens anem arreglant, la veritat. Espai de magatzematge, sí que aquí... Hola, què tal? Som una associació de Canet, que hem un local super bé de preu. Seria bé trobar alguna vegada per aquí. Tema d'assaig, a lloc per assajar, hem quedat al centre. Sí, normalment nosaltres assagem al centre i per totes les companyies. La veritat que crec que ens organitzem prou bé, en Jaumet ens intenta organitzar tot el bé que pot i crec que entre nosaltres també anem parlant i més o menys sempre hi ha la preferència del que va estrenar, que és el que té preferència d'escenari, i els altres hem de tirar dels títols del que era l'antiga regia. Però bueno, anem arreglant i la veritat que aquí ara tot bé. I a nivell de magatzem? Aquí ja no anem tan bé. Aquí ja no anem tan bé. Llavors, bueno, jo aprofito, que si algú ens veu i ens vol deixar algun local bé de preu, escolta, ens aniria molt bé, perquè això sí que anem molt falsos de locals. Entenc que no hi ha locals, que jo dic una proposta, i és, crec que altres llocs, crec que entre altres, no sé si és Malgrat o Pineda, tenen com un llistat de les activitats que fan les associacions, i llavors, doncs, tant temps, tant local, exacte. Aquí potser ens faria falta aquest local, a Canet, que no ho tenim. Bueno, Municipal, locals em refereixo. però No municipal, em refereixo. Locals n'hi ha, municipals. Municipals també en tenim, Locals però no estan a condicionals. No, el que passa que, és a dir, els tens com no sé, vull dir que el dia que tu vas crear l'associació, quan l'associació vas tindre molta sort i vas donar un bon local, i allò ho tens allà a perpetuïtat. I després això és el que igual s'hauria de revisar, a la meva manera de veure. Ara m'ho diran totes les associacions, la número 1, que no sé qui és. No pateixis, nosaltres tampoc sabem qui és, el que sí que és veritat és que, bueno, hem d'intentar trobar solucions per totes aquestes coses. Els que fem teatre, doncs, vas acumulant coses. No, i la roba, no? I la roba, mobles, pintures, no? Murals, escenografia. I un lloc que t'aniria molt bé per poder, a part ja no de guardar, sinó de construir. Clar. Perquè a vegades... Un taller. Exacte. Un mini algú, encara que sigui petitó, per poder crear allò que faràs, que necessitaràs per fer la teva obra. Molt bé. I darrere de... Jo soc la Issa i hi ha Carles, i a darrere nostra tenim un equip que són els que pràcticament piquen pedra. Nosaltres som la cara maca
Els altres segurament la tenen més maca, però són els que treballen. Sí. Tenim un equip que són els que ens ajuden, els que col·laboren amb nosaltres a poder tirar endavant, perquè evidentment amb 3 persones no arribem ni al poc del carrer. Ho sabem, en Xavi? Sí. Ho sabem, que costa. Ja has acabat l'Esteve? Sí. Ara que hem parlat una mica de l'associació, que us heu presentat el nom, a mi m'agradaria, i crec que als nostres oients també, que ens expliqueu qui sou la Rosa i qui és la Issa, una mica. Què us va portar a formar part, no?, de Cop de Cap? Bueno, jo soc la Rosa Maria, jo vaig estudiar maquillatge i caracterització per cinema fa molts anys i jo m'hi vaig dedicar, les circumstàncies que diguin, jo vaig deixar de formar part. I aleshores, quan vaig tenir el confinament, vaig començar a fer teatre, vaig parlar, Carai, que esteu bé, que m'ho escoltat ja. I llavors, aleshores, doncs, vaig demanava a veure si alguna, al centre o així, demanava per entrar a veure si necessitàvem maquillant, de donar un cop de mà, començant amb les obres de teatre dels nens. I llavors un bon dia, la primera que va creure en mi va ser la Issa, que a Cop de Roc em va demanar per anar a maquillar. I aleshores aquí ja em vaig començar a introduir una miqueta maquillant, teatre amateur. Perquè també sabem que has maquillat a altres pobles. Sí, bueno, perquè abans que em van donar una oportunitat aquí em vaig dir no, anem a Barcelona. I llavors vaig demanar a Pineda, a veure si volia treballar més, tot plegat. I llavors també vaig anar a classes a l'institut, a les preescolars, i vaig començar a tornar a bellugar una miqueta. Després em feia molta vergonya, sortia a l'escenari, era incapaç de parlar en públic i això, i em vaig apuntar a teatre a Pineda. La vaig emmerdar amb ella. Que no es deixa emmerdar gens. No, i llavors vam acabar anant a Pineda. Li va costar. Sí. La primera obra vaig dir aquest dia tinc un compromís i no podré venir. Perquè no tenia nassos de sortir a l'escenari. I els vaig anar a veure, però no vaig sortir. I a partir d'aquí me vaig anar a introduir una miqueta. I a Cop de Cap, doncs sempre és allà com Sempre hi ha algú que arrossega. Sí, sempre hi ha algú. Jo tinc molta pressa, Bueno, és que la Issa és molt Issa i té una imaginació desbordant i llavors la necessitem canalitzar. Sí, però bueno, està bé. Hi ha persones així que bé. Bueno, hi ha persones que estan sempre al davant, no? I també que la gent que els agrada treballar des del darrere, no? Però no agrada tant donar aquesta visibilitat. No? Sí, al final... Cadascú ha de trobar l'espai. Bueno, i a més, les darrere també són molt importants, perquè sense elles tampoc tires endavant. No. Ja, i deixo passar la Issa que parli. La Issa dirà que té molta fama i que, per exemple, la Issa, sense en Carles, que no vol sortir a càmera, però sense en Carles la Issa no seria la mateixa Issa. No podria fer pràcticament res, perquè és el nostre tècnic de so, és el que ens arregla els vídeos, el que ens arregla el so, el que ens fa les bases pels musicals. Què és la Issa sense en Carles? Un teatre de text, perquè no podria fer res més. Vull dir que crec que sempre d'alguna manera hem passat del teatre i de tant en tant brolla, no? De cop nosaltres també el teatre de tota la vida i llavors va haver-hi un punt on el centre tenia com molts directors i malauradament es van anar fent grans, hem anat perdent i va haver-hi un punt que només ens quedaven que només hi havia ells i el teatre i llavors va ser si la resta volem fer teatre o ens comencem a buscar una mica la vida o aquí la cosa s'ha estancat. Ens vam atrevir, ens vam tirar a la piscina amb Cop de Roc, doncs la resta de bojos que me van voler seguir i ens van voler tirar a la piscina amb mi, doncs crec que ha sigut, no, com, perquè ara mateix, és el que estàvem parlant fa un moment, no? Ara mateix hi ha un volum de grups i ja no el volum de grups, sinó la qualitat
la qualitat que crec que hi ha està superbé. I dius, hosti, doncs jo crec que n'hem d'estar molt orgullosos de tot això. Si podem contribuir amb alguna cosa, encara que sigui amb un petit granet de sota, Molt bé. Bueno, ho acabem d'explicar, teniu feines diferents, veniu de mons diferents, us dediqueu a coses que no tenen res a veure amb el món del teatre ni la faràndula, no? Sabem, Issa, que t'agraden molt els musicals, ho hem vist, t'hi estàs dirigint, t'hi estàs actuant. Veurem el teu nom a Broadway alguna vegada? No. Tu no se sap mai, Ni a Broadway ni al Paral·lel. No, però en aquesta aigua no em veuré, saps? No, home. Home, al Paral·lel jo penso que s'ha de pensar a lo grande. I Sí, però vull dir que si ja no m'avenç al Paral·lel, ja el Broadway ja em queda com molt lluny. No, l'anglès no és el meu fort, vull dir que... Però teniu projectes musicals, estàs movent coses per poder fer? Sí. De fet, ho vam anunciar el 23 de juny, perquè era la millor nit per anunciar que al novembre estrenarem la nit de Sant Joan, de Goll de Gom. Tornem amb de Goll de Gom, és a dir, vam començar amb de Goll de Gom i tornem amb de Goll de Gom. És que Goll de Gom... És molt de Goll de Gom. És molt de Goll de Gom. Home, dintre del teatre musical català és el top. Sí, llavors... També és agosarat, per part nostra. Ara anava a dir. També és agosarat per part nostra fer de Goll de Gom, perquè... Sí, també tenim aquest punt d'inconsciència que a vegades surt bé, perquè sí, evidentment en un projecte som 10 actors, però personatges... Hi ha bastants més. Hi ha uns quants més. De 30 o 40 i surten. Vull dir que entre aquests 10 farem el que podrem, però sí, és un projecte on hi ha molt de vestuari. No, a 13 no n'hi haurà tant, però vestuari n'hi ha moltíssim. I llavors, tota aquesta feina, tot això d'organitzar, ens quedem a Canet o després teniu projecció d'anar a fer ruta, d'anar a fer bolos a altres pobles? Aprofitar la producció, no? I fer de gira... I intentar col·locar-vos en algun lloc? I teniu... Sí. És a dir, formem part de la federació, estem federats dintre de la Federació Amateur de Teatres Catalans i en allà sempre surten concursos, mostres, etc. I sí, de fet, la nit de Sant Joan, que ni tan sols l'hem estrenat, però ja estem apuntats en un concurs, que ens venen ells a veure, que és el concurs del Clot, de la Farinera, venen ells a veure i llavors només va allà el que guanya. I la Pònia, doncs també que en un principi semblava que no la podríem moure, però al final sí, ens han dit que sí, que la podrem presentar en algun concurs i doncs, allà està presentat. Ara que jo reparta suerte, sí. Tu escolta. Home, perquè després de tota la feina i tot el que costa, els assajos, aprendre't el paper i ficar-te el paper, doncs home, també fa il·lusió poder-ho portar a diferents llocs, encara que sigui dintre del nostre petit país. Sí, sempre fa il·lusió, en els actors sempre els fa il·lusió, hem fet una feina de la Pònia que té una quantitat de text que són només 4 persones, ha fet una feina enorme tot l'hivern i dius, hosti, que només quedi aquí un cap de setmana també et sap com a greu. Queda just, queda apretat. Doncs a Catalunya hi ha molts pobles, hi ha molts teatres i llavors sempre s'ha d'aprofitar això. Molt bé, ara passem canviem una mica de tema. Sabeu que tenim un canetòmetre, no? Que estem prenent mesura a la temperatura de Canet de Mar. Què pensem, què ens agrada, què podríem millorar. Sabeu que tenim aquesta... No? Una pregunteta. Què és el que més us agrada de Canet? O si vingués una persona de fora, 3 coses que per vosaltres defineixen Canet o que podríem... Doncs això, dir que ens agrada. A veure, el primer de tot escombrem cap a casa. No? És a dir, hem de fer com 3, però deixa'm pensar la 3 i la 2, que la 1 la tinc molt clara. A veure, mira, aquí on estem és algo que pràcticament només tenim nosaltres. Escola de teixits. L'escola de teixits crec que és algo per estar-ne orgullosos. Abans venia gent de tot el món a estudiar aquí, perquè no hi havia res més, vull dir, era el millor lloc per venir a estudiar això. Jo crec que és algo del que està
super orgullosos. Després el patrimoni que tenim de modernisme, de Domènech i Montaner, música de Falc, ja, és veritat que cada vegada, és a dir, està com molt repartit, però nosaltres tenim un patrimoni estupendo, que crec que és per lluir-lo i per això. Jo, com a primer, tiraré cap a casa i diré que la cultura, tenim una cultura, una riquesa cultural brutal, és a dir, ja des de, mira aquest cap de setmana que tenim el Canet Rock, fins a les 1000 obres de teatre que es fan, el concurs de teatre. Jo crec que això és algo pel que està... Jo parlo de teatre, però clar, comedians, finca, música. Escolta, això és un no parar, els ben trobats, en Pep Parra. Tenim molta cultura i molt de talent aquí. Això és algo fantàstic. No tots els pobles ho poden dir. No, això és una gran veritat. I no ho diem, a vegades no ho diem prou. No, a vegades ens pensem que som petits i la veritat és que som un poble petit però de grans persones i que també és important tant en tant recordar-ho. Jo estic enamorada del meu poble, jo no canviaria Canet per res. No. I tu? Jo quan vaig venir a viure aquí vaig pensar, la primera setmana que vaig dormir aquí vaig pensar és l'hora de sopar, només era unes 7 de la tarda, de la tranquil·litat. I jo pensava, mare meva, no sé si m'adaptaré. T'has adaptat? Sí. És massa tranquil per això, Canet? A l'hivern Però és una cosa que també estem preguntant al Canet. a l'hivern una mica. Però penseu que és molt tranquil perquè és Canet o als altres pobles, altres llocs també és tranquil perquè a l'hivern baixem revolucions tots plegats? És molt tranquil, Canet, a l'hivern. T'agrada la marxa? Home, podria haver una miqueta més de vidilla. Sí? Bueno, jo crec que és veritat que a tots ens agrada més l'estiu i a l'estiu costa menys fer coses al carrer, hi ha més facilitat i aquí tenim el problema de que passes de no tindre res fa un mes que no hi ha res i de cop al mateix cap de setmana hi ha 25 actes però no és difícil de compaginar perquè tots volem dir-ho en les mateixes dates i gràcies a Déu crec que el poble té suficients llocs com per poder-ho fer. Llavors fa gustos los colores. Fantàstic. Exclusiva. Ah, exclusiva. Abans hem dit alguna cosa, ho direm després. Va, tenim alguna exclusiva o no? Va, mira, Uau, no coneixen a mi, però sí, això, uau. Pues res, que aquest 5 de setembre, pues... sí, 5 de setembre. 5 de setembre. 5 de setembre, apuntem. Apunteu-vos a l'agenda. 5 de setembre. Aquí darrere. Aquí darrere. Aquí al darrere. Als jardins, Aquí, què passarà? l'herència de la tieta Misericòrdia. L'herència de la tieta Misericòrdia. Podeu venir a veure i ell us explica millor. Amb aquest nom, què ens podeu explicar? Misericòrdia Canet. Herència, Nosaltres volíem fer alguna cosa per la festa major petita. La festa major petita és per la Misericòrdia, llavors, evidentment, no podia ser l'herència de la tieta Paquita. No, havia de no ser queda bé, no la de la tieta Misericòrdia. Teníem ganes de fer alguna cosa per sortir una mica del teatre, però sense deixar el món del teatre. Llavors hi ha una obra com molt divertida que es diu Els Cels, que és un assassinat i el públic és qui decideix i qui ha assassinat a la senyora que viu a dalt de la perruqueria, no? I nosaltres ens hem inspirat una mica en aquesta obra de teatre i amb un joc que vam comprar i que vam provar i que t'arriba com un sobre de pistes i tu has d'indagar qui és. I nosaltres ens vam inspirar una mica amb aquestes dues coses, ho hem arreglat, ho hem posat en una costelera i ho hem batut bé i ens ha sortit l'herència de la tieta Misericòrdia, que en un principi les entrades sortiran a la venda ja a Tràpolis, vivim en Tràpolis. A Tràpolis trobarem les entrades molt aviat. En un principi, de moment només hem fet un passe, que és el de les 6. Volem veure com respira tot una miqueta. 10 minuts estarà tot esgotat. Ai, mira, tant de bo. Si tot surt bé, podríem arribar a estirar fins a 3 passes. Perquè després... Estirarem a 3 passes. Estirarem a 3 passes. Crec que després de fer públic... Ens faria il·lusió. Perquè és el mateix dia que també hi ha el correfoc infantil,
Però llavors, bueno, tu vindries aquí a la lectura de l'herència de la tieta Misericòrdia i et trobaries, tu ja hauries comprat entrades per internar amb un dels nebots de la tieta, que és qui t'explicarà tot el que ha passat en aquesta mansió. I llavors aquí doncs coneixeràs els... I llavors el públic assistent també... El públic tindrà una carpeteta també amb les proves a dintre i amb aquestes proves haurà d'arribar a veure qui poden endevinar qui és. Perquè la tieta l'han matat o no? Creu que sí. Creu que sí. Quines coses passen a Canet, Encara no, És a dir, estem veient els documents, encara no es mostra. La tieta encara cueix, la tieta encara és viva. Però creiem, la cosa no pinta. Creiem que aquesta gentussa que viu a la mansió, algú es carregarà la tieta. És que les mansions porten això, saps? Sí. Que nosaltres... Sí, cases tan grans. Jo sóc un lloc tranquil, petitonet. Però deixeu-me dir que si ens seguiu a xarxes, creiem que flipareu. Sí. Perquè coneixereu molt aviat els músics i els coneixereu molt bé. Home, seguim, vamos, cada dia només sortim. De fet, però què vol dir? Què vol dir que coneixerem molt bé? Que són gent coneguda o seran... Hi ha gent de tot el Maresme, no només de Canet, vull dir que a l'igual en algun, doncs no físicament, a l'igual dius que aquesta noia no l'he vist en ma vida, però el seu personatge... L'han deixat ara amb la intriga, Sí, el dia que vingueu aquí sabreu els personatges de quin peu... Exacte. Doncs estarem atentes a les xarxes. I podreu començar a sospitar. Bueno, això se'ns dona molt bé a nosaltres. Bueno, però sí, no només aquí en aquesta producció, en tot el que porteu, vestuari, estudiar, maquillatge, pensar, no? I dissenyar els guions, aquí hi ha molta feina. Moltes hores. Moltes hores. I il·lusió? Molta il·lusió. Si no hi hagués il·lusió, no hi hauria res. És la base, no? És el motor. La il·lusió de que el que fas pot agradar, que la gent s'hi ve disfrutarà, crec que això és el que ens mou a tots, si no, ja no busques ni un guió. Suposo que també hi ha moments així de, ostres, val la pena? Sí? Ens aixequem algun dia i diem... Sí? No, però ja no poso dubte, les vegades que m'han enganxat per fer alguna obra, jo sempre ho passo molt malament, Bueno, que t'ho digui ella, és que això no ho sabré fer, és que no sé què, és que, tots els mals que m'hem fet ara. Ja és que no sé per què em fico amb aquests merders, és que no n'aprendré mai, Rosa, tot això sempre m'ho dic. I quan ho faig és que dic, doncs bueno, a la propera que em diguin, que torno a comptar. Però, una cosa, que té cara de sospitosa. Una mica sí. Jo és que fa molt de temps que la conec, llavors ja sé que ella és sospitosa. Segur. Mira. Però també hi ha més gent sospitosa, en el poble. A veure si són els mateixos, que estaran tots a casa a la tieta Misericòrdia. Jo de moment la tinc controlada amb ella, que sé que sí que és sospitosa. Molt bé. Doncs res, moltes gràcies per l'exclusiva. Hem dit el 5 de setembre. 5 de setembre, de moment a les 6, De moment a les 6. Aviat surten les entrades. I aconseguirem els 3 passes. Hem d'aconseguir. I res, moltes gràcies. Primer per participar al nostre primer sopar de Gent per Canet. Moltes gràcies per afegir-vos a les propostes. Gràcies també per l'exclusiva. I a la gent que ens veu, doncs, tenim els 2 sopars, uns sopars que intenten donar visibilitat a la gent, a persones, a col·lectius, a entitats, a gent que qualsevol persona de Canet que tingui una història. Que tingui una història per explicar, que a vegades som invisibles, hi ha gent invisible però amb grans històries, no? I que sempre hi ha Canet al mig, a punt d'allò que passa o la història de Canet. Moltes gràcies per escoltar-nos, moltes gràcies per venir i ens veiem al proper sopar. Busqueu-nos, estarem per algun lloc de Canet.